A veure, aquí... Aquí... Sisplau, que ho digui. Oh! Per fi tenim la roba! Per fi! Bueno, per fi. I ja podem... Per cert, benvinguts a tothom. Benvinguts, es diu... Em tocarà el mando, es diu que m'enneco. Bones, molt bones. Aquí... Per fi tenim la roba i estem preparats per enfrontar-nos al Padre Gascon, que és el jefe d'aquesta àrea. Ara, si te la poses, ja que tant esforç que hem tingut... Home, millora tot menys l'enverinament, que tampoc n'hi ha ara. Home, de 60 de protecció a 110... Sí, sí, puja bastant. Pantalons de caçador i apa. Bueno, que porto fins al bosc, i te'n ocupes tu, eh? Bueno. Ja vas veure lo fàcil que va ser la bèstia del clérigo. Sí, no les rates. Per cert, hem pujat un nivell. Qualsevol cosa sang que vam aconseguir el vídeo anterior, hem pujat un nivell. Però... és per aquí? Hem trobat, però hem terminat. Les escales, per on hem baixat? Hem trobat. Tampoc no es pot gaire, aquesta zona. Ah, no, bueno. Explorem una miqueta, a veure. Vale, s'acaba aquí. Hem explorat. Fica't un patet de som, Sí, sí. Acabem l'exploració aquí, ritme rècord. Bones. Cap amunt. Sí, sí, va. Bones rates. Moriu totes. Amunt. Aquí. Aquí, sí. Aquí ja estan tots morts, però aquí hem vingut. Aquí hi ha alguna cosa, no? No. Hi havia algú baix? Que... no, no. Devia ser una farola. Aquí tampoc no hi ha... Res. No. Un cadàver. Xuta. Vial. Més pocions. Hi ha unes Mira, escales les allà. escales. Vale. I amunt. I ara suposo que anem a parar darrere dels gossos aquells. Els que hi ha al pont abans Sí. de la bèstia del clérigo. Fugirem i ja està. Home, sempre podem tirar recte abans d'anar cap als gossos. Ah, és que allà escales. Amunt, i ara aquí. Ara aquí, que trenca les caixes de l'esquerra. Sí. Ara aquí em sembla... Em sembla que pots tirar recte abans de... en comptes d'anar cap als gossos. No, mira, ens fotrem aquí dalt de baix. Trobarem aquí dos, si ens ho deixen. Vale. Hòstia, quina sort! Quina puta sort! Què sort? Això se'n diu saber-ne. La primera ha estat sort. Que va... Vale, que em va parir! Això es diu saber-ne, eh? Perquè hi havia aquell paio estirat. Ja, sense pocions no m'enviaràs al jefe, no? No, si ara el que farem serà tornar un altre cop. El senyor del cazador. Tornem un altre cop a pujar amb l'arma de nivell. Ah, bueno, sí. I per cert hem trobat un fragment de pedra de sang. Puc pujar l'arma. Vinga. On de molt? 1300, jo de tant per tant ja intentaria fer 1000 de... 1000 de... cos de sang i pujar un nivell més. El que trobem fins al camí de tornar al front. Vale. Si els fem, bé, si no... també. Jo 414, doncs... No, jo arribarem pas. Vale. Mira, sniper. Home, no hi arribarem amb tota la penya que hi ha darrere? No, Jo crec que sí. passo. Estarà mitja hora. Bé. De veritat. Sí. Mira. No, sí. Jo fugiria directament. No sé per què m'ho pensava que m'atacarien per darrere. Va, només te'n queda un. Quin cavall més maco que hi ha aquí a terra. Jo crec, em sembla que ens donen 150 coses sang. Qui? Què vas a per aquest?
Te'n recordes del que vam pedir per matar-lo? Tampoc tenim el diners que teníem ara. Ok. Vinga, va. No pot ser, tio, en sèrio. Ens ha tallat el cap. I el seguim tenint. Per alguna som un llamxa. Tio, avui no puc jugar, jo. Avui, t'ho ben juro, avui no puc jugar. Jo fugiria directament. Mira, mira, Si mira. fa polla, me'n vaig. Deixa't... Bueno, De veritat. no et deixis. No puc pas avui no puc jugar. Hòstia. Abans fora d'escena també, per arribar a la coll del roba he mort 3 vegades o més. I sempre per la... Va. Mira, avui te n'ocupes tu, Corre, Forest, corre! et porto fins al cony de pare gascun aquell i... Ja hi vaig jo, si no... Arribaré sense pocions. No, per ara serà fer més pocions. Gastarem 1.700 ecos de sang en pocions. Bé. Primer l'arma. Sí, primer l'arma. Primer pugem de nivell d'arma. Ara Comprem potser... pocions. Quan va el pujar a nivell ara? 1.600. Bienvenido. Muy bien, Usar dígame. ecos... 2.600. En queden 1.000. 2.600 no. Perquè no tenim pas objecte que ens dona 1.000, no? O que ens dona 500? Em sembla que... No. Que no tenim ni un. Ho hem gastat tot. Adiós, querido caballo. Està d'or. Per cert, aquest senyor d'aquí es diu Herman i és el primer que s'ha tocat d'haver-hi. Això és el lore del joc. Va. Hola, Herman. Spoiler. Bienvenido al sueño. Soy Herman, amigo de los cazadores. Soy Herman. Seguro que Vale. estás hecho un buen lío. Sal Sí. y mata unas Sal y- cuantas. Ya Em sabes. mataran a tu, més aviat de És el que desgraciat. No. Sal i mata. Aquí educant valors. Sal i disfrutar. Mira, podem pujar un nivell. La llança. No. En tenim alguna ja d'això? No, encara Què? no. Què necessites? Aporta uns beneficis, no ho sé, t'ho donen més endavant. Ens ha tret l'arma. Per cert, aquí podem posar objectes també, Què hi ha aquí? amb UCD. Campana resonante. Què collons Vale, és? doncs encara no hi ha... És que no matem el padre Gascun. Vale, clar, el pane és per invocar gent. Conseguir objetos. Però ja tenim la campana d'invocació. Pensava que és per PvP o per demanar ajuda, no ho sé. No 400. Hòstia, Tard. 2. En sobren 2. Ja anirà bé per lluitar contra el padre Gascun. Jardin central. Arribaràs viu? Amb pocions? Sí, perquè no lluita contra ningú. No? Sí, he de lluitar contra gent, sí. He de lluitar contra un d'aquells grossos i ja està. Jo fugiria del gros perquè... I jo el que faria és Vist el que t'ha passat avui? El que el... El que faria aquestes alçades és deixar-ho ja per demà i tenir afrontar l'arribada fins allà i a la lluita. Sí. I així ho fem tot en un vídeo. Sí. Sembla bé? Sí. Doncs, senyors, fins demà. Adéu.